vinc a fer un comunicat. Vull dir, ja està. Avui ha estat un dia dolent, perquè sí, perquè no tots els dies de confinament són superguais de la vida. Ja està, jo què sé. I és que tampoc m'hauria de queixar, perquè aquí hi ha gent, a part de la gent que estan treballant la tira, bla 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 i tal, gràcies, hi ha gent, o sigui, és una malaltia, hi ha gent que està malalta, saps? I és greu. I jo estic ratllada perquè m'he de quedar tancada a casa. Sí. Hauria. No. Hi ha gent que està pitjor. És que res a dir. Vull dir, us he gravat un vídeo, un tag, però no m'agrada. Hem jugat al llop, perquè bàsicament és el millor jugar al llop per Telegram, que hi ha un bot. Sabeu el joc aquell de l'assassí, que després hi ha com un cupido o un evident que sap els rols de l'altra gent i no sé què i tal. I Telegram té un bot que pot jugar-hi i és molt entretingut, i ara hem fet una partida que potser érem 32 persones o així i ens hem estat com quasi una hora. Però mira, tot és per distreure's, per tant, gràcies Telegram per tanto. Molt guai. He gastat molta estona amb el vídeo, ha sortit malament, m'he ratllat, però bueno, és que res més. Vull dir, no tots els dies seran guais. Però bueno. Feu el que pugueu i molts ànims. Tinc ganes de cantar, cançó que m'aixeca